per a Antonio. Sí, què et pareixia el dia màgic que en cas de que els mestres aproven així, que l'entretinguen i que se'n vagin a cap a una altra festa? Bona idea, però com farem per a que Antonio vinga per ací? Tens raó. I si anem allí on està Antonio? Normalment no està d'on es fiquen els mestres. Val, bona idea. I així que els diem el mateix, que en cas de que vingui algun mestre que les entretinguen. Què voleu? En cas de que vingui algun mestre on estem, volem a on està Antonio. Vale. Mireu, aquí tenim així a la princeseta i a seu felici. Lo voleu o no? Resulta que eres un tonto y un bobo. ¿Y qué més? Ya está bé, ens hem sentado. Això, vaig a veure les metres que nos de molestar. Això te crees tu, ara tens una cosa que no vas a deixar que vaig a sacar. Antonio, estàs bé? Deixeu-me en pau, estic bé. La mar de bé. Anem cap a la filera, que si no us cridaran l'atenció. A ver dónde está hoy el carro. Antonio, perdona'ns, no tornarà a passar. Sí, no tot tornarem a fer. Doncs no sé què dir-vos. Què et sembla si anem junts de camí a casa i anem parlant? Bé, si vosaltres voleu. Què t'ha passat? Saps que, Antonio, eres tan capdecible i bobo que t'has cregut que Maya i jo ens estàvem disculpant. Molt bé, xics, ja estem tots a la festa, que comenci l'espectacle. Molt bé, Ivan, seguís així. Sí, doneu-les que mereix. Jo me'n vaig, mamà està esperant a casa. Sí, jo vaig cap allà, tinc ganes de venir. Doncs jo també vaig cap a casa. Ajuda! Què t'ha passat? Que m'he caigut i m'he fet un poc de mal. I com és que no li vas dir a ningú i no t'han retat les ferides? Perquè no n'hi havia ningú i era hora d'anar-me'n. Però... Bueno, bé, vine que te renges les ferides. Llevar... Sí. Ah, per cert, i Antonio, sabeu algo d'ell? No. Bé, doncs anem a començar. Cada qui ja sap la tasca que té que fer. Ja podeu començar a treballar. Hauríem de dir a Maitane què és el que està passant amb Antonio. Bé, com tu creues, però no crec que serveixi per a molt. No, i a més, Antonio, què li està passant? Jo no sé res, el que vulgueu. Aleshores ho faré jo. Hola, Esteban, digues, en què puc ajudar-te? Volia parlar-te d'Antonio. Ah, sí? Què vols dir-me? Últimament li molesten, insulten, peguen molt a Antonio. Inclús crec que ahir de vesprada li van pegar fora de l'escola. Estàs segur del que estàs dient? És molt greu l'acusació que estàs fent. Sí, ho estic. I podries dir-me qui són els que li fan tot això? Elsa i Maya són les que més. També.
Ivan, Dani i Hortelano, i de vegades Agustín, Gerard i Solsona. Val, em fixaré bé i miraré de canviar els llocs. Pel que m'has dit, estan asseguts prou prop. Bon dia, Martina. He de parlar amb tu. Val, però ràpid. He estat parlant una estona amb Esteban i m'ha dit que li estan fent bullying a Antoni. Què dius? I saps quin és el que l'estan fent? M'ha dit que són principalment Elsa i Maya, encara que hi ha més gent implicada. Has fet una cosa al respecte? No, encara no. Ha sonat la música que indica l'inici del pati, però he pogut observar que Antonio està assegut junt a dos dels implicats i prop d'altres, així que he pensat en canviar-los de lloc. Me sembla bé, però avui ja tenim que parlar amb ells. El que passa és que Antonio no ha vingut avui. Segons m'ha dit Esteban, ahir li van pegar fora de l'escola. Oh, això és horrorós. Canvia de puesto. Demà hem de reunir amb tots. A veure què me conten. Algú t'ha dit alguna cosa més? No, Esteban ha sigut l'únic, encara que vaig a preguntar-li si saps d'algú més que estigui ajudant a Antoni. Esteban! Esteban, a més de tu, hi ha alguna altra persona que estigui ajudant a Antonio? Sí, de normal, Ferran, Mireia, Noa, Carla i jo. Intentem defensar-lo, però ahir de vesprada no vam veure quan s'anava cap a casa. No et preocupes, ho estàs fent molt bé i estàs sent de gran ajuda per al teu amic. Ara anem a canviar de llocs. Qui pot vindre al cine a celebrar el meu aniversari? Podríem veure la pel·li de Senyor, dame paciencia. Jo sí que puc anar, Carla. Jo també puc anar. Jo també. Jo també, segur que és molt graciosa. Jo també puc, Carla. Anna, segur que sí. Jo també aniré, sempre que Antonio no vaja. Això, que no vinga. Ens ho passarem millor. Que no ha de venir Antonio? Sí, no cal que vinga, és un pallasso. Si Maya diu que no ha de vindre, doncs no ve i au. Doncs jo considero que si vol vindre, pot fer-ho igual que tots. Tens raó, Ferran. I compteu amb mi. Com que és per celebrar el meu aniversari, jo puc convidar a qui vulgui. Així que Antonio vindrà i no hi ha més que parlar. Carla, compta amb mi també. Per què plores, Antonio? Mira això. Per això plores, demà aniré al col·legi i parlaré amb la directora o el cap d'estudis. No vaig, serà pitjor. Estigues tranquil·la, anirem quan tots estiguem fent classe i ningú sabrà que estem. En el col·legi me van enganyar ahir per la vesprada i me van pegar. Ja sabia jo que aquestes ferides no eren per haver caigut. Tranquil·lo, solucionarem. A veure, tinc anotats Begoña, Hortelano, Agustina, Ainhoa, Anna, Dani, Esteban, Ivan, Ferran, Mireia, Noa i Antonio. Maya, tu vens? M'he deixat algú? Carla, compta amb mi també. A quina hora quedarem per veure-la? A les 5:30 és la pel·lícula, podem quedar sobre les 4 en la cafeteria del cine i berenar allí tots junts. Jo convide. Moltes gràcies, Carla. Allà ens veiem sobre les 4. Jo també aniré. Carla, estàs cometent un error convidant Antonio. Això, Antonio no ha de vindre, ens ho passarem millor sense ell. Home, tal vegada siga millor que no vinga, per tal d'evitar un problema. Sí, Solsona té raó. Doncs jo dic que ha de vindre. Iván ha eliminado a Ferran Andrés de la conversación. Ben fet, Ivan. Anem a fer el mateix amb la resta. Maya, elimina Mireia. Ivan, tu a Esteban. Dani, tu a Noa. I Hortelano, tu a Carla. Maya Georgina ha eliminado a Mireia Fernández de la conversación. Iván ha eliminado a Esteban Aparici de la conversación. Daniel ha eliminado a Noa de la conversación. Lucas ha eliminado a Carla de la conversación. Ara que no estan els seus amiguets, anem a per ell. Princeseta, no dius res? Però què ha de dir? Si no sap fer res. Deixeu-me en pau, estic fart de vosaltres. Antonio ha abandonado la conversación. Lucas ha añadido a Antonio a la conversación. Antonio, on anaves? No podràs fugir de nosaltres tan fàcilment. Bon dia, amb vosaltres volia parlar. Anem cap a... Anit em vaig assabentar que al meu fill li molesten dins i fora de l'escola. L'insulten, inclús m'ha dit que li peguen. Sí, això ho volien esbrinar. Ahir un company del seu fill li va explicar a la seva mestra que Antonio li acosen i peguen. Sí,
anem a obrir una incidència en el PREVI, que es el programa de prevenció a la violència, de que disponem desde Conselleria, desde el qual se mos ajudarà, però necessitem conèixer de primera mà tot el que passa. I ningú millor que Antonio ens contarà. Espero que efectivament feu tot el que estigui en la vostra mà. Al meu fill se li ha llevat la fam, li costa agafar la son, s'alça diverses vegades per la nit i està més inquiet de lo normal. Neire, estigues tranquil·la. Ara que ho sabem, podem actuar. A veure, Antonio, pots contar-nos tot el que t'ha passat? Ai, ensenya'ls també la tablet. Doncs estava un dia que estava sentat en els meus amics i van vindre els xiquets. Antonio, ves al bany i renta la cara. Podem vindre Maya i Elsa, per favor? Ens han comunicat diverses persones que esteu assetjant un company. No teniu res a dir? Sí, és cert, com us sembla pel vostre comportament i ara i per tot els han dit diferents persones. És un cas greu i és notificar-lo al PREVI i a la vostra família. Vaig a tocar als vostres pares. La nostra mare ara està treballant. A casa està mon pare, que du el torn de vesprada. Bé, doncs en què vinga el vostre pare en tinc prou. Quan arribeu a casa cobrareu. Què us sembla un partidet? Vale. El meu equip aniran Mireia, Dani, Hortelano i Xeran. Els altres a l'altre equip. Vale. Vull. Sí, bon dia. Crida al col·legi per informar sobre un cas d'assetjament i ciberassetjament. D'acord, li passa amb la unitat encarregada d'aquests casos. Així la gent va usar amb qui parle. Bon dia, soc Martina, la directora del col·legi. Bon dia, m'ha comentat el meu company que tenen un cas d'assetjament i ciberassetjament. Sí, així és. Doncs, si no importa, ara ens personarem el meu company Patolea i jo ho parlarem detingudament i amb calma. Perfecte, així estarem. En casos com aquest, el que fem des del pla director, fem una xerrada a tot el grup per tal de fer-los conèixer quines són les conseqüències d'aquestes accions per a la víctima, com es pot sentir i també els fem reflexionar sobre quines coses poden fer aquells companys i companyes que ho veuen, com han d'actuar per tal d'ajudar a la víctima. Doncs em sembla perfecte. Voleu pujar de l'aula per tal de parlar amb tots ells? Sí, anem. Acompanyeu-me. Aquest ha estat un projecte de classe. Per fortuna cap de nosaltres ha patit assetjament de cap tipus, però sabem que, per desgràcia, hi ha xiques i xiquetes que el pateixen. Som un grup de companys i companyes que hem decidit treballar aquest tema. I també volem que sapigueu com detectar a una víctima. No sols la víctima pot denunciar el que li està passant. També els que estan al seu voltant poden fer-ho. Si eres víctima d'assetjament, no rendisques. Hi ha formes d'acabar amb l'assetjament. Tens que tindre molt clar el següent. Tens tot el dret del món a que els professors et protegisquen. Enfronta-els a caçadors. Sempre serà necessari que deixis clar que no estàs d'acord amb el que t'estan fent. Ves al col·legi sense por i sigues tu mateix. Intenta evitar situacions innecessàries de conflicte. La víctima d'assetjament escolar pot presentar alguns dels següents símptomes: depressió, tristesa, canvis d'humor, no vol ser amb els seus amics. La persona que assetja sobretot presenta falta d'empatia. Sol haver vist violència en regularitat, a casa o bé a través de mitjans audiovisuals com pel·lícules o videojocs. Nosaltres no li donem l'esquena a l'assetjament de cap tipus. I tu?